Aquest cap de setmana fem una activitat formativa en què aprendrem a controlar la por i el fàstic que ens generen certs animals que ens podem trobar a la natura, i al mateix temps el que farem és aprendre d'uns animals que són els grans oblidats i són els descomponedors de la matèria. Hola, oxigenats! Soc l'Ona Font, de la Fundació EMIS, i estic a l'àrea de conservació. Un dels tallers és la por i el fàstic. Aquí el que veiem és que hi ha gent que és incapaç de fins i tot veure una serp o que se li acosti una pell de serp. Bueno, jo de petita sí que tenia algun fàstic, potser sobretot els saltamontes. Jo quasi que al revés, jo de petita no em feia por res, jo molt curiosa, però ara que sé què fan i com són, doncs una mica de pànic respecte, però... Jo he tingut por a tot sempre, però sí que és veritat que amb el temps doncs ja no munto un escàndol ni res, ja aprens a controlar-ho i a mesura que hi convius, quan més hi convius, millor reacciones. La por no és una cosa dolenta, és una cosa bona perquè ens ajuda a la supervivència, però s'ha de saber regular, de manera que no s'acabi convertint en un problema, tant per les persones com pels animals. El perfil de gent que tenim a l'Escola de Naturalistes per Adults s'ha sorprès a tots. Des dels 18 anys fins a gent que ja està jubilada, estudiants de biologia. Jo vaig estudiar a l'Escola Forestal de Santa Coloma de Farners i em dedico al món de la jardineria. Però hi ha gent que no havia estudiat res relacionat amb l'entorn proper. Hi ha informàtics, hi ha juristes, hi ha advocats, hi ha gent jubilada que senzillament té un hort i està veient que hi ha molta fauna i vol conèixer més d'aquests espais. Amb l'objectiu que disfrutin d'estar a l'aire lliure, de que coneguin l'entorn proper i que en el futur, quan hagin de prendre decisions, siguin unes decisions pensant en tot l'entorn.